Hola, benvingudes i benvinguts al segon acte que fem. De fet, és la tercera taula rodona que fem per parlar sobre sindicalisme i memòria històrica i moviments socials, i el quart acte d'aquesta commemoració del Congrés de Sants de 1918. Abans de començar amb la taula rodona, res, dos minuts per explicar-vos que demà està programada la Cloenda al Parc de l'Espanya Industrial, on l'artista urbà Rob Blacklock inaugurarà el mural, que demanem que no passeu per allà perquè ja es pot veure, i farà la Cloenda també amb les autoritats del districte de Sant Montjuïc, i després Memòria en Moviment ens acompanyarà pels carrers que van tenir com a protagonisme les principals històries del moviment obrer al barri. D'altra banda, allà teniu a Descontrol Editorial i la Fundació Salvador Seguí, que avui doncs ens porten la reedició del llibre del Manel Lladonosa, del qual parlarem al llarg de la taula rodona, que el 1974 va publicar el llibre El Congrés de Sants 1918. De moment sembla l'únic estudi que s'ha fet del propi Congrés. Doncs agrair-li també a Descontrol Editorial que hagin fet aquesta reedició del llibre i que així doncs puguem divulgar millor quina va ser aquest estudi que va fer el Manel Lladonosa. I d'altra banda, la Fundació Salvador Seguí doncs ha editat les actes del Congrés i que també podeu trobar allà. I bé, el moment de parlar de mi llibre ja està. Comencem amb la taula rodona i presento a les participants. Comencem amb la Mireia Bazaga, membre de la CGT, de la Secretaria Jurídica. La Roser Palol, que avui és el seu aniversari, felicitats. De la Intersindical CSC, delegada sindical per Funció Pública. El Daniel García de UGT, que coordina Memòria Històrica, diguéssim, l'àrea de Cultura. I el Juan Manuel Tàpia, de Comissions Obreres, responsable de Negociació Col·lectiva. Benvingudes i benvinguts i gràcies per participar d'aquesta taula rodona. Bé, començarem amb, diguéssim, un primer bloc on introduirem a partir en gran part del que ahir el Manel Lladonosa ens va explicar i de l'exposició que també vam fer sobre el Congrés de Sants, diversos elements de com el sindicalisme va evolucionar a partir d'aquell moment fins a l'actualitat. El que no podem fer és fer tot el recorregut al llarg del segle XX perquè bueno, ens podem tirar aquí fins 100 anys més, no? Llavors el que agafarem serà la introducció d'aquest congrés i ho anirem vinculant amb, diguéssim, diverses situacions del sindicalisme actual i que esperem que vosaltres doncs, ens aneu aportant aquesta informació per després obrir un torn de paraules i que pugueu intervenir a aquelles persones que vulgueu. Esperem també que vagi arribant més gent. Una dada curiosa, avui quan anava cap a la feina he vist que també celebrava els 100 anys de la inauguració de l'Hotel Majestic. Potser ja hauríeu trobat pica-pica, però diguem que ens esperava una commemoració bastant diferent a la que farem aquí. Ahir, quan el Manel Lladonosa ens explicava, diguéssim, de les principals fites que el Congrés de Sants, de les principals resolucions i conseqüències que havia aportat al Congrés de Sants, parlàvem, no?, evidentment, del pas de sindicats gremials, de sindicats d'ofici, als sindicats únics del RAM i de la indústria, és a dir, no?, aquesta necessitat d'organitzar la lluita obrera de forma diferent, perquè també, diguéssim, que el sistema de producció capitalista i a qui t'havies d'afrontar era d'una organització diferent. I va parlar d'un tema que donarà inici a la taula rodona. Parlava de la importància de la vaga, general, gairebé com un dogma, no?, com un mite, com a l'únic instrument i que sí o sí s'havia de passar per la vaga general per aconseguir diversos objectius enfront la patronal. Llavors, al llarg de les diverses vagues generals que hem tingut a l'Estat al llarg del segle XX, trobem que, així com la primera, diguéssim, important, que va ser el 1917 amb la vaga revolucionària, que era estrictament una vaga laboral revolucionària,
a la darrera que hem tingut, que és la del 8 de març d'enguany, que era una vaga general protagonitzada pel moviment feminista i per reivindicar els drets de les dones, doncs diguéssim que hi ha un salt tant de contingut com organitzatiu, podríem dir, de 360 graus. Llavors, com a instrument, la vaga general en l'actualitat, en confrontació amb com es plantejava en el Congrés i en principis de segle, com valoraríeu, no?, aquest salt? Com veieu ara aquesta vaga general com a instrument de lluita? Mireia, si vols, comencem així. És necessari, això? Sí, engeu, això. Bueno, per començar, les relacions laborals ara mateix no... El sistema de relacions laborals i d'estructura de representació de treballadors, etc., no és igual que a principis del segle XX. I això ja per mi estableix una clara diferència. Tant de bo, no tinguéssim l'estructura que tenim ara a nivell laboral, ni a nivell laboral, a nivell de contractes, etc., ni a nivell de representació unitària dels treballadors. Perquè segurament la vaga, o l'eina de la vaga general, que no la vaga que es fa en cada empresa o sector, d'acord? Doncs no estaria tan desvirtuada com segurament l'hem vist en els últims temps. Faig excepcions en darreres vagues generals que segurament doncs, han tingut o més seguiment o més rellevància a nivell comunicatiu. D'acord? Veig que naturalment una cosa és una vaga general que es feia a inicis de segle i que podia durar dies i que podia aconseguir una finalitat de forma immediata o a llarg termini. I una altra cosa és una situació actual en què, ara poso d'exemple, per exemple, les vagues generals referents a la modificació de l'Estatut dels Treballadors, que naturalment, en un dia de vaga convocat per als grans sindicats, tampoc no podrem assolir els nostres objectius de manera tan senzilla, d'acord? Sí que és veritat que entenc que a nivell del moviment feminista el 8 de març sí que es mou en un altre sentit, perquè és molt necessari visualitzar les reivindicacions que fem les dones, les dones dins de la classe treballadora, entenc que a més que per mi es desvirtua una mica quan determinats subjectes polítics institucionals que són dones fan determinades reclamacions i per mi no és el mateix que la resta de les dones de la classe treballadora, però bé. I a partir d'aquí crec que sí que hauríem de tornar a l'arrel i en aquest sentit per això crec que és tan necessari fer memòria del Congrés de Sants del que era una vaga general i de la utilitat real que tenia, perquè les vagues serveixen i els fets ens ho estan provant. Naturalment entenc que són més ara mateix les vagues que es fan a nivell d'empresa, de sector, etc. Tu ja has compartit micro, no? Sí. A veure, jo entenc que les vagues que es feien a l'inici del segle eren vagues molt més ideològiques que no pas les d'ara. I també es feien amb unes caixes de resistència serioses. I si no, amb la intenció de fer aquestes vagues i que duressin el temps que haguessin de durar. Potser la consciència de pertinença a classe, la classe treballadora, era molt més clara. Actualment te'n vas a un barri que tenen seriosos problemes econòmics, la major part de gent, els preguntes de quina classe social són i et diuen que són classe mitja. Costa moltíssim que algú digui soc classe treballadora o classe obrera. Val? Aleshores, amb aquesta, no sé, amb aquesta caiguda de la ideologia, per dir-ho d'alguna manera, crec que és molt difícil pretendre que les vagues aguantin dies i setmanes i per tant puguin ser realment exitoses. Jo sóc una mega fan de les caixes de resistència i ho seguiré sent i a més miraré que s'implementi, si més no dins del meu sindicat, hi hagin uns diners destinats cada mes a caixa de resistència pel que faci falta, perquè si no el dret de vaga segueix esdevenint per les persones que treballen com nosaltres i paguen hipoteques, llars de criança, residències i aquestes coses que paguem, si podem, resulta un dret que tothom s'alegra molt, que es batallés tant i que tinguem, però un dret antipàtic d'exercir. El primer que fan quan es planteja de dir cal fer una vaga i anar fins la vaga general,
perquè la situació és insostenible, et pregunten quan els descomptaran. I un diu, hòstia, dec cobrar moltíssim, perquè si resulta que per un dia al mes em descompten tant, no, sobre els 31 hauria de cobrar doncs, molt més del que marca la meva nòmina, bé, la meva i la de qualsevol. Per tant, jo no sé l'experiència dels altres companys i companyes, però normalment costa moltíssim convèncer algú que cobra el mateix que tu de que aquell dia faci vaga i de que allò, si potser no té una utilitat directa en la seva vida l'endemà, sí que la té com a col·lectiu. Per tant, jo crec que hauríem d'anar cap a aquest tema de les caixes de resistència. Pel que fa a les últimes tres vagues plantejades, la del 3 d'octubre, la del 8 de novembre i la del 8 de març, donaríem per parlar molt. El que passa és que potser jo aleshores m'allargaria massa i crec que faig un petit apunt i ja en parlem més endavant. El 3 de novembre recordeu que també des de la Generalitat, és el sector on jo faig de sindicalista, es va parlar d'aturada de país, que va ser aquella història que varen vendre també Òmnium Cultural i l'ANC. I semblava que parlar de vaga era una cosa que no els agradava gens com sonava. Potser sonava massa obrer, massa treballador, massa etc. Esclar, la feina va ser nostra per fer entendre als companys treballadors com nosaltres que si un deixava d'anar a treballar, per tant deixava de ser suposadament productiu aquell dia, allò era una vaga, s'ho mirés com s'ho mirés, i estava molt bé fer-la, i si decidien no fer-la també estava molt bé, però era una vaga, una línia, sense més. Aquí varen enredar bastant. I també ens varen posar en una situació complicada, no sé si aquí hi ha algun treballador o treballadora del sector públic, els treballadors de la Generalitat, que no dels ajuntaments, perquè varen sortir amb tota aquella història conforme aquell dia si podien anar i no comptava. I aleshores ens estan donant la raó al meu company que treballa a la privada, és amb aquelles empreses bèsties, per dir alguna cosa educada, conforme la meva vaga no passava res i la seva sí, diguéssim, no? I per tant ens estàvem posant en contra del 88% de la població que treballa a la privada, que és el més habitual, no? Bé, fetes aquestes trampes estúpides de no voler assumir que un treballador o treballadora fa vaga o no la fa, punt, i que aturades de país són uns invents, doncs que tu pots dir, Regina, seu, que t'atures si ets jubilat o si ets estudiant, que sigui, però si no, altres coses no poden ser. La del 8 de novembre va tenir més èxit del que haguéssim volgut. També és veritat que hi havia moltes carreteres tallades per aquest altre nou actor polític i social, que són els CDRs, que també un dia potser la nostra companya Mireia també estudiarà sobre això. Però també penseu que és una vaga que va convocar la Intersindical, que és lloc on treballo jo, i que ens va costar anar a parar al Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, obra i gràcia al nostre estimat amic Joaquim Gay de Montellà del Fomento del Trabajo Nacional, perquè aquest senyor volia ser ministre franquista, i clar, això té un preu, aleshores que denunciar-nos, no? I finalment, el 8 de març, com ha comentat la Mireia, és tot un altre tema. Per mi va ser molt necessari aquest esclat, és molt necessari que hagi sorgit aquesta vaga. L'entenc en un context molt general de que finalment s'estan sabent les barbaritats que patim les dones, les agressions que patim pel fet de ser dones, sense cap altre adjectiu. I aquesta aniria més en aquest sentit. I xerro molt, ja ho sé, no callo ni sota l'aigua, i passo la paraula a en Daniel. Hola, bona tarda. Bé, jo penso que en el tema de la vaga general, les vagues, hi ha un aspecte fonamental entre les vagues que es feien al 1910 i en l'actualitat, que és el model productiu, que està basat en el model productiu, que és els centres de treball. Vull dir, grans empreses, bueno, empreses on hi hagi molta gent en un mateix espai, cada cop hi ha menys, perquè el model productiu ha canviat. Per desgràcia, SEATs només en tenim una, Nissan només en tenim una, Alstom només en tenim una, i les empreses cada cop tenim, i cada cop els centres de treball són més petits. Als anys 80, potser m'equivoco, però aquí el Carles em podrà desmentir, la SEAT em sembla que tenia molt més treballadors que té avui dia. Avui té al voltant d'11.000 treballadors directes,
i em sembla que són al voltant de 15.000 o 20.000 indirectes de tot el teixit industrial que té al voltant. I clar, abans doncs era relativament més fàcil poder aturar un centre de treball gran que no molts de petits, sobretot perquè aquests molts de petits tenen un contacte molt directe amb el seu cap i és molt més difícil poder acabar de fer una mobilització. Després hi ha un component ideològic. Per una banda, la consciència de classe, que comentava la Roser, que és veritat que ens han educat, o l'educació ha tingut un paper molt important, que ens han educat com a classe mitjana, quan realment quan una persona pot s'aixecar cada matí per anar a treballar no deixa de ser classe treballadora, encara que tingui un salari molt digne. I una altra és que el sistema capitalista, la perversitat del sistema capitalista, actualment ens sentim presos d'aquest sistema, perquè tots hem de pagar lloguer, hem de pagar hipoteques, depenem d'un salari. Antigament, doncs, amb el salari d'una persona doncs, podia viure una família, actualment es necessiten dos salaris per poder sobreviure. Aquí doncs, hi ha també un paper molt important de la incorporació de la dona al mercat de treball, amb tot el que això significa, també amb el tema de conciliació, també, per la part dels homes en l'actualitat. I aquesta dualitat en el mercat laboral, no? Gent que té bones condicions laborals que no volen fer vaga perquè tenen bones condicions laborals, i aquella gent que no vol fer vaga perquè té unes condicions molt pèssimes de treball que li va aquell salari d'aquell dia per poder arribar a final de mes. Per tant, hi ha aquestes dues coses, no? Una cosa és el model productiu, que incideix notablement en la capacitat de poder arribar a fer vaga, d'aquesta vaga tingui més èxit o menys, i l'altra, doncs, aquesta consciència de classe. Jo ho deixaré aquí i després doncs, fem un altre d'això. Yo voy a enlazar con alguna de las cosas que ha dicho Daniel, en primer lugar, pero voy a darle un cierto enfoque distinto. Yo soy de los que piensa que estos espacios de reflexión y de intercambio de ideas no tienen por qué reproducir polémicas legítimas que tengamos las organizaciones sindicales en el presente. Lo digo, por ejemplo, en relación a la cuestión de la turbada de país. Justamente pienso yo que esa es una de las grandes enseñanzas de lo que ocurrió en el Congreso de Sants. Al Congreso de Sants se llega a partir de una huelga general previa, que es la huelga del 17, que alguien puede pensar que es un fracaso, y es que efectivamente es un fracaso, pero para ellos es una lección. Antes, incluso a nivel sectorial, la huelga de la construcción de 1913 también fracasa en Barcelona, y era una huelga, la construcción tenía un peso, era una huelga casi general en el ámbito de Barcelona. Y seguí, toma nota de lo que ha pasado. Pero muy poquito antes fracasa la huelga del vidrio y Peiró toma nota de lo que ha pasado. Cuando llega el Congreso de Sants en el 18, ya se ha formado la Federación de la Construcción de la CNT y se ha formado la Federación del Vidrio. ¿Por qué fracasa? Porque justamente los sindicatos de oficio, como se ha producido lo que decía Daniel, que es un cambio fortísimo en el tejido productivo, ya no son útiles para hacer frente a la gran empresa integrada. Y la patronal ya está organizada en grandes sectores, en grandes ramos. ¿De acuerdo? Es decir, claro, ellos toman nota. Y luego, ¿qué ocurre? ¿Toman nota para qué? Para fortalecerse respecto de la huelga general. Pensar que en 1918 ya se había producido la Revolución Francesa. Perdón, rusa. Pero antes había habido ya la oleada, que no es solo Rusia, posteriormente es Alemania, es Hungría. La CNT llega a la conclusión de que el cambio social y la transformación social es posible. Y se preparan. Y por eso en el Congreso de Sants aprueban los sindicatos únicos para hacer frente a la nueva situación. Y desatan una huelga, la de la canadiense, que parte, en principio, de problemas muy concretos y de reivindicaciones muy concretas, pero enseguida se convierte en la huelga general más larga en el tiempo que hemos vivido en la Cataluña moderna. Y alguien pensará, ¿esa huelga fracasó? Sí y no. No fracasó en la medida en que la ley de 8 horas... se conquistó a partir de la situación de la huelga de la canadiense. Es decir, los valores de transformación social que tienen las huelgas generales, por eso hay que preservarlas,
ese instrumento que tiene esa gran capacidad política de transformación, a veces no se miden de una manera muy directa, a veces no se miden de una manera inmediata. Yo recuerdo, porque fui protagonista de la huelga del 88, por ejemplo, la huelga general del 88, y antes Comisiones Obreras había en solitario protagonizado otras, ¿de acuerdo? Bueno, eso tuvo sus réditos y tuvo sus resultados. Es cierto, ojo, que la última huelga general contra la reforma laboral no ha tenido los mismos resultados. Yo creo que estamos en casa para entendernos, ¿no? Y podemos reconocer aquellas cosas que van bien y las que van menos bien. Y quizás entonces también tendremos que hacernos, que es lo que yo creo que es más interesante del Congreso de Sants, la siguiente pregunta. ¿Estamos las organizaciones de esta mesa, confederaciones sindicales, con un grado de desarrollo organizativo capaz de hacer frente al nuevo poder productivo que comentaba Daniel? Y la respuesta es que no. La organización clásica federativa y territorial de las grandes confederaciones sindicales del siglo XX, en todo el mundo, están llamadas a tener una importantísima crisis si no nos adaptamos de manera creativa a la nueva realidad del modelo productivo. ¿Cómo es posible que una empresa que se organiza en red, que ha dejado de ser ya la gran empresa fordista, taylorista, donde todo está integrado, donde prima la subcontratación, lo que comentábamos, la cadena de valor, y ya no solo en el ámbito de los estados, porque los estados ya no son frontera para el sindicalismo, ¿de acuerdo? Sino en el ámbito global, que gobiernan muy pocas multinacionales, ¿de acuerdo? O respondemos con un sindicato en red, con un sindicato global de verdad, y no son los sindicatos, desgraciadamente, incluso internacionales que tenemos ahora, reconozcámoslo, lo digo al menos Daniel y yo, esa reflexión estamos obligados a hacerla, porque nuestra Confederación Europea de Sindicatos y nuestra Confederación Sindical Internacional es una coordinadora de organizaciones sindicales y confederaciones sindicales del ámbito estatal, autárquicas, ¿de acuerdo? Como lo fueron en su momento las sociedades de oficio, y hubo que superarlas, ¿de acuerdo? Incluso a veces de manera manumilitaria por parte de la CNT, y con lógica. Y lógicamente cuando hablamos de organización, no solamente hablamos de organización, la organización está para la acción del sindicato, para la negociación colectiva y para el ejercicio del conflicto social. Por lo tanto, no habrá huelgas generales transformadoras con tanta facilidad si no somos capaces de adaptar nuestra organización a la nueva realidad. Es mi opinión. Perdonad, solamente dos cosas, una cosa antes de que me olvide. Hay que ser fieles a la historia desde el punto de vista de entenderla en su contexto. No es cierto, porque es que no es objetivamente cierto, que en el interior de la CNT todas las corrientes de pensamiento, ni siquiera de la UGT, estuvieran a favor de las cajas de resistencia. Es que no es cierto. ¿Por qué? Porque mucha gente llegaba a la conclusión de que el problema de las cajas de resistencia es luego, ¿quién autoriza la huelga para poder hacer uso de la caja de resistencia? Ese es un debate muy viejo en el movimiento obrero. Entonces, se pueden tener opiniones a favor, se pueden tener opiniones en contra, se pueden tener opiniones mixtas, pero seamos fieles a cuál eran, digamos, las controversias, y una de ellas era esta. Més que anàveu apuntant, podem, o sigui, no és que tanquem un bloc i no obrim un altre, però sí que volia introduir un altre element. Abans dir-vos que estem filmant a l'acte, si algú li moleste o prefereix que no sigui així, que ho digui, que abans no m'he recordat de dir-ho. I llavors, agafant el que deia ara el Juan Manuel, i també una mica en relació al que ho ha apuntat vosaltres sobre com es concebia la vaga laboral i la situació actual, també introduir el nou element d'en quin moment ens trobem en la lluita al carrer. És a dir, considereu que aquest punt calent de lluita potser inclús també s'ha traslladat o s'ha ampliat, o si sempre ha estat així, però sí que s'ha transformat cap al barri, agafant també protagonisme, doncs, per exemple, el que comentaves tu, Roser, de la importància dels CDRs, dins també de la darrera vaga, o inclús també amb el 8M, com comentàvem abans, és a dir, de quina manera l'actuació sindical de laboral, o sigui, d'empresa, que contra el patronat, ara també s'ha de traslladar en aquests punts calents de lluita que sempre també han estat en els barris i en els pobles, diguéssim, al carrer i no tant a dins de la fàbrica, no? Com ha canviat aquesta realitat?
Bé, sota la meva opinió, que no vol dir que tota la Confederació General del Treball de Catalunya hem d'estar d'acord, sí que naturalment ara mateix ens trobem amb que existeixen els sindicats i a més amb una organització molt clàssica que potser d'alguna manera hauria de ser repensada, però crec que no és que hagués de canviar molt tampoc l'estructura dels sindicats, sinó atendre les necessitats actuals, per exemple, que és una cosa que no em volia deixar i que em sap greu perquè potser m'escapo una miqueta del que estàs comentant, però hem de tenir en compte doncs, la precarietat laboral actual, els contractes que tenim, que potser estàs 6 mesos treballant al Pizza Hut i al cap de 6 mesos te'n vas a treballar a l'obra. No? Naturalment, això, els sindicats únics de RAM, doncs, potser hi ha treballadors que no poden cabre ni en un sindicat ni en l'altre. No? Llavors, sí que és veritat que és molt interessant ara mateix que a nivell territorial, com a mínim a la Confederació General del Treball, jo ho trobo interessant, hi hagi una organització que atengui a les necessitats reals d'aquests treballadors. I si estem parlant de sindicats únics, podem parlar doncs, sindicats únics de localitats on hi hagi diferents rams que es troben. Perquè la realitat és que els treballadors, potser al llarg de la seva vida laboral, estaran treballant en 50 rams diferents i no tindran mai doncs, una feina segura. I aquí ho connecto directament amb el tema dels moviments socials. A mi em sembla que és molt important la connexió i l'organització conjunta entre sindicats i moviments socials. Per què? Perquè, per exemple, a tall d'exemple, un treballador que està treballant en un barri, en un bar d'un barri i es troba amb un problema determinat que no té un sector, que no té un sindicat de RAM en el qual acudir, naturalment pot acudir al seu sindicat i aquest entenc que per fer una xarxa de suport del treballador qui coordinarà serà el sindicat, però pot tenir una relació directa amb els moviments socials per tenir un suport real a dins del barri. I que aquest treballador, que potser en el seu lloc de treball està totalment sol perquè no hi ha una secció sindical, siguem realistes, ni una representació unitària de treballadors, com a mínim a fora sí que pugui trobar aquest suport. I aquí és on crec que es troben els moviments socials i els sindicats, a part de l'actuació d'acció sindical que han de tenir tots els sindicats i que, per tant, irremeiablement ja ha d'haver-hi aquesta interconnexió. Jo penso que per la pregunta que feies, si bé és cert que, per exemple, amb el 15M va reflorar molt la participació al carrer de la gent, etc., la pujada de les institucions dels que se suposava que eren les persones que havien participat o moltes persones de les que havien participat en tot això, doncs ha buidat molt la lluita al carrer. És veritat que els últims mesos hem vist sortir a moltíssima gent al carrer, però també hem de recordar que no deixa de ser una mobilització de poble, perquè hi ha molta gent que no era burgesos, per entendre'ns, que participaven d'aquesta mobilització, però sí que és veritat que no eren reivindicacions de classe treballadora, per molt que hi hagi molta gent que ara mateix potser no s'identifica, han estat pur, d'acord? Llavors, clar, a mi em sembla que sí que es poden aprofitar els moviments populars i que els sindicats hem de ser intel·ligents i aprofitar els moviments populars, però sempre mantenint la nostra essència i quina és la nostra lluita real. I crec que això és molt important també que es faci